En el capítol anterior... Ànims amunt, que les defenses hem d'estar a tope, perquè malgrat les falsedats de la instrucció i les imputacions absurdes, hem de confiar que la justícia tingui un mínim de dignitat. Vamos, vamos. Esa justicia maciza. No me enteré yo que esas balanzas pasan hambre. A veure, votació sincronitzada. M'heu de votar lo mateix, ¿vale? Sí, recordeu, aixeco el dit, premo botó. ¿Vale? No! No, malament! Tu votes sí, tu no? Però quin desastre! Tu, menja't el vòmit! Quin vòmit? Si no he vomitat. Aquest l'he portat de casa. És que tiene totes les conversacions que ha habido en Espanya. Sí, i les que aún no han sucedido. És impossible. Me ha grabado antes de decirlo. És impossible. Me ha grabado antes de decirlo. Oh, esto es brujería. No, esto es el Estado. Amb l'advocacia, treu la rebel·lia. Hago un gesto estéril y el fiscal ya lo arreglará. Te planteo indulto. Y yo escurro el bulto. Y así de pasada, él no deja de gobernar. Un, dos, tres, un pasito pa'lante, PSOE. Un, dos, tres, un pasito pa'atrás. Estic preocupat. Em sembla que el nivell del Parlament mai havia sigut tan deplorable. Quim, no siguis tan d'un tu mateix. Com? No, no, si no ho dic per mi. Ho dic per la mala educació dels parlamentaris. Els de Ciutadans es comporten com hooligans. I sospito que quan no miro l'Andrea Levy, aprofita per enganxar-me xiclets mastegats al seient. Què, tinc algú? Escolta, Quim, tens raó. El nostre Parlament ha de tenir un mínim nivell, que per alguna cosa vam enviar en Rufián a Madrid. Ara mateix entro i els hi dic. No deixarem que converteixin el Parlament en uns autos de xoc. Em sembla que ja vam tard. ¿Qué pasa, indepes? ¿Habéis visto cómo hemos tuneado el Parlament? Mira, mi hemiciclo tiene alerones. Y aquí está el tubarro. Però què han fet amb les cadires, les voltes i les làmpades d'aranya? Pero bueno, hemos puesto unos neones todo guapo. ¿Nos mola? Y hemos quitado la moqueta porque daba una alergia que te cagas. No sou mereixedors d'estar sobre la mateixa terra que un dia trepitjaran companys, Macià o Irla. Yo solo sé que Irla rima con chirla. Senyors Carrizosa i Arrimadas, desmuntin els autos de xoc i tornin a construir el Parlament. No els toleraré aquest basto. Uy, Charlie, lo que te ha dicho, que tienes basto. Este quiere pelea, ¿eh? Barbitas, barbitas, eso no me lo dices tú en la pista. Venga. No, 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 no. No cauré en provocacions. Nosaltres som hereus del catalanisme dialogant i civilitzat, no com vosaltres. Tu, Arrimadas! Mira que passi, que encara n'he acabat l'entrevista del diumenge. El Sánchez, venga, dale, dale, vamos, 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 venga. Luis B, ponme Chimoballo, que se'm noti la sang valenciana. Oh. Uah, que xoque más guapo, colega. Subidón, subidón. President, ha vist com defenso TV3? Això de ser president, tot i que perd la gràcia si és del Parlament. Em passo els matins controlant a la gent. Cal ordre, vull ordre. Au! Estos indepes que en carajo se creen, me acusan de fascista, van de macho men. El supremacista és el president, que aspirin, fes-lo fora tu rei. Vull ordre, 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 ordre. No em facin cridar a l'ordre. Cal
volen que em respectin, han d'acatar. Això sembla un pati de preescolar. Vull ordre. Mira. Vull ordre. Mira. Vull ordre. Mira. Vull ordre. Mira. El circ mediàtic és del tot indecent. Aquests dels ciutadans faltant al reglament. Creuen que és un plató i tot Jorge Javier rectifiquin, opinin. Aquí no es parla del que importa la gent. Volem més lleis socials, no un lloc roc al seient. La Catalunya real per tu són els banquers. Au, pirat, com fa sempre els plens. Vull ordre, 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 ordre. No em facin cridar a l'ordre. Són prou grandets per fer aquest merder. No és una tertúlia de Can Basté. Vull ordre. Mira. Vull ordre. Mira. Vull ordre. Mira. Vull ordre. Mira. Vull ordre. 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 No em facin cridar a l'ordre. És un espectacle molt decadent. Sou els tronistes del Parlament. Vull ordre. Sabeu què? No volíeu arreglar les vostres diferències al carrer? Doncs au! A veure si així em deixeu tranquil al Parlament. A ver, un momento, que un calentón lo puede tener cualquiera, que somos políticos, pero también personas. Tota la raó del món. La violència no porta enlloc. Jo em pagaria, però este ha quedat per obrir un nou consell assessor. Este parece progresista, pa' dentro. Este es conservador, me lo pido. Sí. Este no lo veo claro. ¿Tú qué crees? A ver, sí, dudoso. Mejor lo dejamos fuera del Consejo del Poder Judicial. Los ambiguos muchas veces salen ranas. Sí. Menudo coñazo esto de tener que evaluar jueces cada 3 años para ver cuáles queremos colocar. Podríamos hacerlo de otro modo, esto, digo yo, no sé. Sí, pues no sé, ¿por méritos profesionales? Sí, hombre, y que los designe la entidad independiente de los partidos, si te parece, ¿no? ¿Te imaginas qué locurón? Sí, bueno, ahora hay que escoger un presidente del Supremo, que nos convenga a ambos. Sí, pero en esto hay que afinar bien, no vale cualquiera. Para eso hay que lucir credenciales. ¿Qué te parecen estas? Bueno, no están mal, no están mal, pero desde el PP habíamos pensado en premiar estas otras. ¡Caray! Magistrado pura raza, de primera calidad y de expediente intachable. Como ponente de la causa por el referéndum catalán, se pasó por el forro todas las diligencias que pedía la defensa. Hizo la vista gorda en el juicio de Otegi, que ahora Estrasburgo ha dicho que fue injusto. Y lo más importante, encabezaba la sala que descartó investigar lo de mi máster. Fíjate tú, qué polivalencia. Igual te afina un roto que un descosido. No me cuentes más. Adjudicado. Venga, majo, vete a poner guapo, que hay que lucir separación de poderes. Pues oye, por haber roto relaciones con el PP después de llamarte golpista, creo que nos hemos arreglado bastante bien. Hombre, para estas cosas siempre hay que darse una tregua, ¿verdad? Claro, hombre, claro. Si es casi como una tradición. Oye, ¿desde cuándo nos hemos estado repartiendo el pastel? Uf, desde hace mazo, ¿no? Yo creo que es algo que lleva haciéndose toda la vida. Hola, soy Leva, representando al Partido Popular. ¿Adam, hoy? Sí, me envía al Partido Socialista. Encantad. Senyor Valls, alguns dels seus assessors creiem que... Bé, que la seva campanya transmet que no coneix gens Barcelona. Aglet! Això no és pas possible. Jo sóc un barceloní autèntic. Mira, ahir mateix vaig anar al carrer Petritxol a fer una xocolata com un barceloní de veritat. Oh, i després vaig anar a fer una cervesa a l'Ovella Negra com un barceloní de veritat. I encara us diré més. Després, a la Rambla, una senyora em va oferir els seus serveis sexuals com a un barceloní de veritat. Com goses dir que no conec pas Barcelona? Però si li vam escriure un programa electoral de broma per riure una mica i ni se'n va adonar. M'esteu dient que no existeix la ronda d'encara més a dalt?
O que al costat del barri de la Barceloneta hi ha pas cap barri que es diu la Barcelonassa? I el punt número 7 també era de broma? La reintroducció del Minotaure al laberint d'Horta. Sí, era broma. Sacre! Potser sí que tinc un problema. Bé, no patiu pas. He fitxat la figura que millor representa la ciutat de Barcelona. Tots vostès... Monsieur le Comí, senyores i senyors. Algú té un piti? I tant, tingui. Què és aquesta merda francesa? Va, el que diu el meu. Segui, monsieur Comí, segui. Sí. Sisplau, anem al gra, senyor Comí. Per vostè, quin és el principal problema de Barcelona? Les putes bicicletes. Aquests ciclistes que pensen que poden anar per tot arreu. Fins a... Les bicicletes, eh? Bé, com vostè sap, jo vull una Barcelona cosmopolita, oberta... Collonades! La Barcelona xupiguai només porta problemes i gentrificació. El meu carrer està ple de guiri fent comiat de solter amb ampolles a la mà i titoles al front. Ding-ding-ding-ding. Replantejar el turisme, eh? Monsieur Comí, què és Barcelona per vostè? Un cau de merda ben vernissada per dissimular la seva decadència. Caram. No sé si estic parlant amb Messia Covi o amb la secció de comentaris de la web de La Vanguardia. Jo el recordava una mica més alegre. Alegre? Sí. És possible que l'any 92 jo fos alegre. I qui no? Jo i Barcelona érem el puto centre del món. Però quan van passar les Olimpiades tot va canviar. Ja no em trucaven per fer anuncis. Vaig oferir-me per fer de mascota al Fòrum de les Cultures i encara espero que em responguin. Tots els socialistes són iguals. No te'n fiïs de cap. Aviat ja no tenia un puto dur i vaig acabar despullant-me per 4 euros al Bagdad. Quan ho va saber la meva xicota, la Petra em va deixar pel seu monitor de spinning. Un dia, mig borratxo pel Raval, la bòfia em va aturar i com que no duia el xip em van portar a la gossera. Ara visc al costat d'un narcopi, ben a prop. Aviat em triplicaran el preu del lloguer i hauré de marxar. Però abans no em fotin fora, potser tinc una mica de sort i m'atropella un patinet elèctric dels collons. Tu vols saber el que és Barcelona, Manel Valls? Jo sóc Barcelona. Bé, gràcies, ja el trucaríem, eh? No, no, no. Això també m'ho cobro, eh? Oh, i tant, oh, i tant. Miri, eren 20, 40... No, així està bé. Era tot, sí. Passi-ho bé. Bé, doncs... Per avui ja n'hi ha prou, agafeu-vos el dia lliure. Ah, podeu aprofitar per anar a un lloc que he descobert superxulo. Es diu el poble espanyol. Hi ha cases com de tot Espanya. Bueno. ¿No, ¿no han venido las mujeres a la reunión? Ay, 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 ay. No está bien reírse de estas cosas. No. Vale, ya está. Arreglado. Bueno, hermanos, como sabéis, hemos creado una comisión para resolver esos problemillas que hemos tenido. Cuando dices problemillas, ¿te refieres a...? Dejémoslo en problemas... menores. Esos problemillas nos hacen quedar fatal. Y su santidad el Papa nos ha pedido que nos pongamos serios. Aquí están los casos que debemos resolver. ¿Por el cáliz de Cristo hemos tenido todos estos problemillas? No, estos son solo los de este año. El resto está aquí. Bueno, somos los discípulos de Jesús y debemos dar ejemplo con nuestras acciones. Tenemos que resolver estos casos como se merece. ¡Es el Papa! ¡Su santidad está aquí! ¡Agua bendita! ¡Agua bendita! Oye,
La soberbia es un pecado, pero creo que hemos hecho un trabajo excelente. Un momento, un momento, un momento. Hay un tema. Él también está liado en un problemilla. ¡Impecable! ¡Su santidad! ¡Qué honor tan inesperado! Hola, colega. Soy el Papa Molón. In nomine Patris, Filii et Spiritus Sancti. Amén. Bien, vengo a comprobar que esté todo en orden. Santidad, como puede usted comprobar, hemos solucionado los problemillas que han afectado a la Iglesia española en los últimos décadas. Por fin hacemos lo que Dios manda. ¿Mm? Uh-huh. Felicidades. Le dejo, muchachos. Al de la cortina se le ven los pies. I després... Esquerra avanza lentamente a Polònia. Hay que ampliar la base antes de la independencia. Olvidarse de la DUI y de la desobediencia. Si vamos poco a poco y sin hacer gran cosa, se hará independentista hasta el señor Vargas Llosa. Covesa, concessionari oficial Ford, us ofereix aquest espai. Aquí em vau vendre les estructures d'estat. Eh? I ara resulta que no estàvem preparats. Eh? Espera, aquí em vau vendre el del control dels Mossos. Eh? I l'endemà del 155 el trapero ja havia plegat. Eh? Però aquest... El del suport d'Europa, eh? Ah! Soy el doctor Aznar. Uy, este señor está muy mal. Pero tranquilo, yo tengo un método para ayudarle a dormir. No, ¿pero qué fa, home, que s'ofegarà? Es el método Aznar. Por mucho que llore, no hay que hacerle caso. És el moment dels ponts, com Cicló Pons. Quin gran pilot català i quins piques amb el Garriga, eh? Visca el motociclisme català dins de la Federació Espanyola de Motociclisme. Visca Cata Espanya i visca Espunya. Per cert, ja ho sabeu, oi, com torno a presentar? I aquesta olor? Potser algú s'està fent caqueta, eh? Oh, sí, em va fer tanta il·lusió quan ho vaig saber. Oh. Tanta com enganxar-me un dit a la porta. Junts pel seny, Junts pel seny, és la idea d'en Miquel. Si estàs fart d'independència, t'ofereixo coherència. Ja tinc l'espadalet. No és molt fan dels drets dels gais, però perquè un partit d'esquerra no pot dur gent de la dreta. Pillarejo, exfiscal, i algun líder sindical. Endoraemon, quatre monges i un xiclet. L'únic requisit és que t'agradi Queen. PSC, PSC, PSC. Y si los independentistas no votan a favor, se perderán los presupuestos más sociales de la historia. Y además, vendrá Pablo Casado y se comerá a todos los niños que no juren la Constitución. Aquests pressupostos són tan progressistes que només podria millorar si es diguessin pressupostos i pressupostes. Com t'ho vas fer? Uf, ara, fueron negociaciones muy duras. ¿Quién es? Pablo Iglesias, el Coletas, el tío Chachi de la izquierda ecologista de Guays. ¡Pasa, hombre! ¡Adelante! Pedro, no me iré hasta que... ¡He hecho! Si todavía no te he pedido nada. Perdón, ¿son los nervios? Empecemos por el salario mínimo. ¿Cuánto quieres? 100 euros más. 100 euros... Ni para ti ni para mí. 165. Así queda 900. Número redondo. Vale, gracias. Venga, va. ¿Qué más? Pide por esa boquita de bolchevique. Tenemos que subirle el IRPF a los ricos. Bien, vamos allá. Pon tú mismo la cifra. Yo no miro.
Venga, va. Ya. Va. ¿Qué más? ¿Qué más? ¡Estás en racha! Tenemos que reformar el impuesto de sociedades para que las grandes empresas no tributen por menos del 15% y gravar los dividendos y las plusvalías de las empresas y el impuesto a las transacciones financieras. Mira, no sé ni qué coño has dicho, pero vamos. ¡Pa ti la perra gorda! ¡Concedido! Joder, veo que eres fiel a los valores del socialismo marxista. Eso tampoco sé lo que es, pero... ¡Concedido! Y así fue como tuve que arrancarle las partidas una a una. Ja. Vols dir que no van aprovar els pressupostos perquè sabien que els independentistes no els aprovarien? ¿Pero qué dices? ¿Cómo quieres que...? ¡Mierda! Ahora mismo voy a cantarle las 40. Te llamo luego. No me estarás concediendo todo esto porque sabes que los presupuestos no saldrán. ¿No tendrás tú una mansión porque te has acomodado al lujo de la vida de los políticos? Bueno, si no salen los presupuestos, será culpa de los independentistas. ¡Ese es mi chico! ¡Venga, vamos! Como nos voten los catalanes, nos arruinamos. En Pedro Sánchez m'ha fet arribar la proposta de nou estatut. I el pitjor de tot és que ni tan sols s'ha molestat en fer una etapa nova. Oh, president, disculpa que t'interrompi, però tenim hora per la reunió de la taula de diàleg. La què? La taula de diàleg. Un altre peripé? A veure, i de qui ha sigut l'ocurrència? La vas convocar tu, Quim. Ah, sí? Ah, doncs molt bona idea. I on dius que és això? Elsa, aquí tot rutlla de conya, eh? Ens hem reunit els partidaris de fer un referèndum, ja que no saps a quina conclusió hem arribat. Que volem fer un referèndum. Veus que bé? Que Déu em perdoni! Arribo tard al Consell Assessor per la Transició Nacional. Però si el Consell de la Transició ja no existeix. Doncs és igual, m'afegeixo al que sigui. Serà per consells. Mira, aquest mateix ja m'està bé. Hola, xatos, voleu pastetes? Es pot saber que és aquest xivarri? Que aquí estem treballant, eh? Tinc els membres del Fòrum Cívic fent esbossos d'escut nacional amb plastidecor. Algú em ha deixat 10 euros? És que el Comín diu que si no afluixo la mosca no puc ser ciutadà de la República i no fan descompte de president. Fes una estona a la taula de diàleg que em toqui l'aire, eh? Ah, i a fer campanya electoral per les municipals, ja aquí sóc. No parar amb les portetes? Tant obrir i tancar em fa corrent d'aire i em quedaré fònica! I si jo em quedo sense veu, a TV3 li cau mitja programació! Si deixessis de cridar, hi ajudarien! A mi me'n fas callar, tu! No! Què passa? Si formeu part de totes aquestes institucions solemnes de noms quilomètrics, és perquè sou els escollits del poble català. Així que us exigeixo que estigueu a l'altura del moment històric que s'està forjant darrere aquestes parets. I ara què fem? Fundar un Consell Nacional Republicà de l'assessoria sobre Pladur perquè faci un informe de com refer aquesta paret de cartró pedra. És un geni. President! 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 I jo que pensava que les meves històries eren poc creïbles. Spider-Man! No! Molt millor! Spider-Macià, Spider-Macià, un superheroi que és republicà. Molt bé! Així que tu ets aquell, l'Stan Lee. Yeah. El que pintava senyors grans amb malles, oi? Tu, el Molino, hauries guanyat la primera pela. No s'ofengui, però jo no pinto, eh? Jo he creat històries de ficció que han influenciat generacions senceres. Goita, com els comunistes! Bueno, és igual. Escolta, tinc una idea boníssima per un TVO dels teus. Va d'un grup de gent que s'uneix per fer un front comú, però que entre ells es porten a matar. Els penjadors? No! L'independentisme català. Miri, tenim
en Carles Riera, que cada dos per tres s'està enfilant per les parets. En Quim Torra, que tothom el fot verd. I el govern, que cada cop que es parla de desobediència... es tornen invisibles. Em dirà que no té un bon material. Què feu tan seriosos? Hòstia, què fots, Lluís? Sóc aquell de les seues historietes. L'home murciélago. Tu el que ets és un pàjaro. El Batman no el va crear ell. Merda. M'hauria hagut de vestir de Mortadelo. Perdona, és que vam haver de governar en uns temps convulsos i tot això ens ha deixat una mica tocats. Bé, un gran poder comporta una gran responsabilitat. Responsabilitat no ho sé, però a mi em va comportar l'exili i amb ell... amb ell li van deixar el cos amb més forats que el tiet d'en Peter Parker. Oh! Yes. Bueno, què? Va, fes-me una caricatura. Ei! Però que surti ben catxes, eh? Va! Escolti, vostè em podrà presentar en Sipi en Sape? Excelsior. Què ha dit? Però què fots, Lluís? Estàs tonto o què? M'anava a fer una caricatura i tu me'l fas sortir, pam, disparat! Perdó, Lluís. M'ha fallat el sentit aràcnid. Perdó. Lilla, al centre de Polònia. Res! No hi ha manera, tu! Què? Com va la base? S'eixampla menys que la cintura de la reina Letícia. No ho entenc! Què pot haver fallat en el pla de dir una cosa i després fer tot el contrari? Tranquilo, Joan. Como dijo el gran poeta Miguel Hernández, tengo una estrategia... tra-tra. No es pica així de mans, home! Es fa així! Sembla mentida que t'ho hagi de dir jo, que sóc més català que sucar una botifarra en ratafia. Joan, no tienes ni idea. Esto lo está petando. Si han reinventado el flamenco, nosotros vamos a reinventar la política. Hay que ampliar la base antes de la independencia. Olvidarse de la DUI y de la desobediencia. Si vamos poco a poco... y sin hacer gran cosa, se hará independentista hasta el señor Vargas Llosa. Lentamente. Ah, sí, sí. Lentamente. Vamos. Lentamente. Amplia, amplia. Lentamente. Nano. Lentamente. Lo hicimos mal, muy mal, muy mal. Malamente. Esto va a trompicones. Como un tren de rodalía, para ampliar los horizontes, ¿qué? Me he visto de Rosalía. Sí. La república está andando, pero a ritmo muy lento. Tire, tire, tire. Disimulamos mientras tanto, bah. Con algún que otro espaviento. Lentamente. Ahora sí. Lentamente. Traca, sí, rufián, rufián, lentamente. Lentamente. Amplía, amplía. Lentamente. ¡Nanú! Lentamente. Lo hicimos mal, muy mal, muy mal. Malamente. Nos dicen en Europa, no hay que ir embalao. Hay que andar poco a poco y negociar con España. Lo dice Colau, es importante intentar ser constante, seducir al votante y con talante. Hay que alargar la cuestión patadón y pa'lante. Molt bé, Rufián. Si així no eixamplem la base, jo ja no sé què més podem fotre. Tengo dos trajes de Faralaes en el armario. Solo por si acaso, Joan. Seguim amb una entrevista a la cap de l'oposició, Inés Arrimadas. Senyora Arrimadas, li sembla bé ara que parlem de TV3? Endavant. TV3 adoctrina. Vostè pot dir que buiga, però el que adoctrina és Albert Rivera amb els seus tuits. I els vol veure? No,
un moment, és que no és veritat que hi hagi presos polítics ni exiliats. No és veritat, i li dic de les maneres que vostè vulgui, però escolte, no és veritat. Vol veure el diccionari, la definició d'exiliat? Deixi d'interrompre. No, deixi d'interrompre'm vostè. No, però... Ves, dale fuerte. No dejes que este supremacista nos deshumanice, hombre. Venga, hombre. Com que deshumanitzi? Venga, tira pa' allà, sí, hombre. Tira cap a sí, carrizosa. Vine, vine aquí. Dale, dale, no, dale, és calla, que, hombre. És que aquí, aquí, el hombre, que estem intentant... Escolte, aneu a fer la mà. No. Aneu a fer la mà, ja, home. Home, per favor, no, és que esto no tiene ningún tipo de sentido. És que no entenc el que em vol dir. No ho entenc. ¿Dónde va? A sobre que vos tenéis, te vendré. No, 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 no interrumpe. Escolte, uno de uno. ¿Dónde está la mentida? ¿Dónde está la mentida? ¿Dónde está?